Hola, bona tarda a tothom. Amb aquest vídeo voldria compartir aquelles preguntes i aquelles preocupacions que m'han fet arribar els empresaris amb els quals m'he entrevistat i que volen formar part com a col·laboradors en la borsa de treball que estic creant, a l'hora de poder contractar també personal a través del meu projecte. Una de les preguntes que ha coincidit en tots els empresaris són les garanties que puc oferir a través del meu servei. Entre elles, la primera és la meva personal, ja que els puc donar referències d'altres empresaris que em coneixen des de fa temps i que podrien parlar de mi com soc com persona, si sóc una persona de fiar i en la qual intento fer les coses ben fetes. Més enllà d'això, el projecte ja contempla en les bases i condicions del servei un document en el qual estan redactats aquells acords o aquelles condicions laborals que el treballador i l'empresari vulguin tenir. A més, estarà signat aquest document, a part del treballador de l'empresa, també per mi, com a garantia i com a mediador, si fos el cas, en qualsevol desacord o que pogués sorgir més endavant o qualsevol alteració de la contractació, tanmateix, a l'hora d'un problema o qualsevol dubte, de poder ajudar a portar una solució al tema que sigui. Com a molt, intentar crear el menys prejudici per a les dues parts. Aquest document serà un document legal en el qual estarà protegit sota la llei de protecció de dades personals i també sota els convenis col·lectius del sector. Més enllà d'això, a l'hora també de la contractació del personal, considero que com a garantia és el temps establert des de que jo porto aquesta persona a l'empresa en un període de prova d'un mes i tanmateix fins al cap de 2 mesos, com a molt, estaria efectiu la meva feina en el qual ja s'establiria una relació laboral real i perdurable en el temps. Dintre del meu servei ofereixo que al llarg d'un any jo es pugui estar a disposició tant de l'empresa com del treballador, com he dit abans, per qualsevol imprevist o qualsevol problema que n'hi hagi per poder mediar i ajudar a solucionar els problemes. En aquest sentit també podria dir que m'agradaria protegir aquests empresaris que a vegades s'han trobat amb aquests treballadors que no han sigut formals ni a l'hora de treballar, ni a l'hora de comportar-se, ni a l'hora de, tanmateix, marxar de l'empresa, com també voldria incidir en que vull protegir també aquests treballadors davant aquests empresaris que vulguin explotar a les seves condicions laborals o que no siguin dignes, que no els paguin, etc. Per les dues bandes n'hi ha problemes. Avui dia ens trobem en aquesta situació i la meva intenció és noble, és honesta i amb tota la responsabilitat del món intentaré ser una persona formal a l'hora d'establir aquestes relacions laborals. El meu compromís és per les dues bandes. Intentar ajudar a que es puguin trobar aquelles persones honestes, responsables i formals, siguin empresaris, siguin treballadors, i mediar i ser intermediari en aquesta relació en benefici de les dues parts. Amb aquest vídeo, que està dirigit sobretot pels empresaris, però que vull compartir també amb els treballadors, vull deixar clara que qualsevol dubte, qualsevol cosa, estic a la vostra disposició i que, reitero, les garanties, a part de legals, també són personals i per això cerco el tracte en persona entre treballadors i empresaris. Ens veiem en el proper vídeo amb més informació. Vinga, molta sort.